La plataforma en defensa del transport públic denuncia que el nou traçat ferroviari, que ha costat 700 milions d'euros, només suposarà una millora de trajecte de 8 minuts, però que, per contra, asseguren que donarà lloc a una menor freqüència de trens i d'horaris. Per la seva banda, els usuaris critiquen la desinformació en la que es troben en estacions com la de Cambrils, que deixarà de funcionar a partir de dilluns. No s'hi troba cap tipus d'avís dels canvis que s'hi veuran properament. Aigües de Reus ha iniciat un dels treballs més costosos dels darrers anys, la segona fase de la construcció del nou col·lector de la plaça del Canal de Reus. En 4 mesos, aquesta obra hauria d'estar finalitzada. I després de les vacances de Nadal, els gimnasos de la ciutat noten l'augment de les inscripcions a les seves instal·lacions. En una setmana s'han incrementat en un 10%. Ho repassem a l'apartat esportiu. Bona nit i benvinguts al Notícies. La plataforma en defensa del transport públic critica que la posada en marxa de la variant del corredor del Mediterrani dilluns vinent comportarà una menor freqüència de trens i un desgavell pel que fa als horaris. De fet, diuen els seus representants que els 700 milions d'euros que ha costat el canvi al teixit ferroviari del Camp de Tarragona només es traslladen en 8 minuts de millora en alguns trajectes en regional. Ara bé, a la pràctica, suposa un pas enrere per als usuaris del tren. El tren deixarà de passar per les estacions de Salou, Cambrils, Montroig i l'Hospitalet i es traslladarà a les noves estacions de Port Aventura, Cambrils i l'Hospitalet de l'Infant. Aquest és el principal impacte de la posada en marxa dilluns vinent de la variant del corredor del Mediterrani, que desplaçarà els usuaris del tren fora dels nuclis urbans dels municipis de la Costa Daurada. A més, però, també comportarà problemes en l'enllaç des de Vilaseca cap a València, on es manté una connexió en via única que provocarà retards i trens aturats a l'espera d'un semàfor verd. Des de la plataforma asseguren que els representants polítics del territori han fet un mal negoci amb els trens i asseguren que Girona, amb una massa poblacional molt inferior, tenen les coses clares i han aconseguit el que s'han proposat. Girona té estació urbana d'alta velocitat, nosaltres no. Girona té estació d'alta velocitat i de convencional en el mateix lloc, nosaltres no. Els nous euromets que venen de València arriben tots a la ciutat de Girona, al mig de Girona, i continuen fins a la segona ciutat, que és Figueres. Nosaltres no. Els AVEs de Girona tenen tarifa d'avant, nosaltres no. Les rodalies de Girona arriben a Barcelona, les nostres no. La connexió de l'aeroport de Girona amb el tren d'alta velocitat està en vies de connexió. El nostre ni se sabe ni se l'espera. Què tenim nosaltres que no tinguin ells? La promesa d'un tramvia, que en el millor dels casos trigarà, 5 anys, i molt poqueta cosa més. A més a més, cal afegir que Tarragona es quedarà sense euromets a la seva estació urbana, que ara es desplaçaran cap al Camp de Tarragona. Serà l'única capital de província de l'eix mediterrani sense euromets. Sí que s'incrementa l'eficiència per anar de Barcelona a València i també de Tortosa a Barcelona, per bé que les freqüències són mínimes. De fet, es perd la freqüència de 30 minuts de trens entre Tarragona i Barcelona. Ara n'hi haurà 2 en 3 minuts i després 57 minuts sense viatges. Un desgavell d'horaris al qual cal sumar-hi la manca d'informació. De fet, des de la plataforma asseguren que dilluns molts usuaris poden acabar anant a l'estació que no toca a buscar un tren que mai sortirà. En pocs dies, aquestes vies hauran quedat obsoletes a l'estació de Cambrils, situada al barri de l'Eixample. A partir de dilluns vinent, els trens deixaran de passar-hi, una situació que afecta de ple els seus usuaris, que s'hauran de desplaçar fins a la nova estació del corredor del Mediterrani per estar connectats amb el territori. Ara bé, d'aquests canvis no hi ha cap rastre a les instal·lacions ferroviàries actuals, ni un cartell, ni un avís de megafonia. Un panorama que ha creat malestar entre els usuaris habituals d'aquesta infraestructura, molts d'ells desconeixedors d'aquest nou escenari. Sabia que teníem una parada allà arriba en el Pirenet, però se supone que iba a empezar a funcionar a principios del año pasado y como no empezó, no sé, nada más te yo. Porque no, me habéis dicho vosotros que si no, no sé, ¿qué hubiera pasado? Hubiera venido aquí, me hubiera quedado donde está el tren. Que hauré d'esperar, bueno, hauré d'agafar els trens com més especial d'hora i que potser em fa arribar més tard i coses així. No, no, ja he vist que no hi ha cartells ni res i estava dient què ha passat aquí. No, no, no ho sabia. Més enllà de la sorpresa i la preocupació, els passatgers tampoc veuen amb bons ulls tant la ubicació de la nova estació com la freqüència dels nous trens. Pues tinc que anar allà dalt. No sé si tindrem una lanzadera o un autobús o no sé. Negatiu totalment.
per anar a Barcelona, que tinguis que estar esperant 2 o 3 hores per anar a Barcelona és molt complicat. Quan anem, jo vaig quasi cada setmana 1 o 2 cops a la setmana. Em treu molt de temps. A part de que hem de pujar fins a dalt de tot i no sé si hi haurà només 3 trens o així. Mentrestant, les tanques metàl·liques continuen encerclant la nova estació de tren, propera a les pistes d'atletisme, esperant els últims retocs dels operaris per obrir portes després d'anys de retards. Durant aquest cap de setmana, les dues estacions estaran operatives alhora i serà a partir del dia 13 de gener en què per agafar un tren a Cambrils caldrà desplaçar-se fins a la nova estació, que acumula una inversió superior als 20 milions d'euros i 5 anys d'obres. I no deixem aquesta qüestió perquè el desmantellament de les vies del tren que passen pel nucli de Miami Platja i que l'Ajuntament de Mont-roig té intenció de convertir en una via verda serà una realitat a partir del 2022. Així ho ha assegurat l'alcalde de Mont-roig del Camp, Fran Morancho, en una trobada amb periodistes de tot el territori per fer balanç del 2019. Una conversa en què també s'han tractat altres temes com ara les inversions previstes per aquest any. L'històric paisatge de Miami Platja amb les vies del tren dividint el nucli deixarà de ser una realitat a partir del 2022. Així ho ha assegurat l'alcalde de Mont-roig del Camp, Fran Morancho, en l'habitual trobada amb periodistes que organitza el consistori per fer un balanç de l'any que es deixen darrere. En aquest sentit, Morancho ha assegurat que el pròxim dilluns 13 de gener els trens deixaran de passar per l'actual via i es procedirà al desmantellament de les vies. Ens parlen de l'any 22 per tal que estigués això executat. I com ja hem dit nosaltres moltes vegades, el plantejament que fem amb Mont-roig Miami i Hospital Vandellós és de convertir tota aquesta via en una via verda, en un lloc on es pugui passejar, anar amb bici, un atractiu turístic i l'altra cosa, evidentment, treure aquesta barrera que ens ha dividit el municipi durant tants anys. Segons Morancho, els tècnics responsables començaran traient els materials més sensibles, com és el coure, i posteriorment es procedirà a retirar les travesses o el balast. El desmantellament del que seria el coure i catenària, o sigui, aquell material més sensible a que sigui sostret per algú que no siguin ells, doncs que això ja ho tenien adjudicat i que tan aviat com comencessin, o sigui, que a partir del dia 13... que això ja ho tenien adjudicat a una empresa i que començarien a desmantellar aquesta part. En aquest sentit, Morancho ha assegurat que abans que la via quedi totalment desmantellada i, per tant, la via verda sigui una realitat, les vies comptaran amb 4 punts estratègics per poder travessar-les amb els vehicles. I estem en contacte amb ells perquè els hem proposat diferents punts per tal de poder salvar aquesta via amb cotxe. O sigui, uns punts on... de diferents punts, sobretot del nucli urbà, on podrem passar en cotxe mentre no es desmantelli la via. De moment, però, i el que sí que és una realitat, és que aquest cap de setmana serà l'última vegada que els trens passaran per dins del nucli de Miami Platja. I ara anem cap a Reus perquè la plaça del Canal es veu afectada des de fa un mes per la segona fase d'obres de construcció del nou col·lector d'aigua. La intenció és millorar la xarxa de sanejament de la zona amb Mas Iglesias, que s'ha degradat molt amb el pas dels anys. La primera fase, a la zona del barri Fortuny, va tenir lloc a finals del 2018. Juntament amb la segona i última fase, que afecta l'autovia de Vallissens, aquesta és la inversió més important d'Aigües de Reus en els darrers anys. Les obres de construcció del nou col·lector d'aigua de l'Avinguda de Salou han obligat a tallar el trànsit al tram de la plaça del Canal en direcció a Autovia de Vallissens. Aquesta és la segona fase del projecte que s'ha posat en marxa des de fa poc menys d'un mes i que preveu allargar-se uns 4 mesos. El projecte vol millorar la xarxa de sanejament en alta de la zona sud de la ciutat. Actualment, en aquesta darrera fase, s'està treballant la zona de Mas Iglesias mitjançant la instal·lació de 587 metres lineals de canonada de polièster reforçat amb fibra de vidre de 1.200 i 1.500 mil·límetres de diàmetre entre la plaça del Canal i la rotonda de Vallissens i la construcció d'11 pous de registre. Les obres tornen després de quasi un any de pausa. En la primera fase, a finals del 2018, es van renovar les canonades del barri Fortuny, que comptaven amb més de 70 anys d'antiguitat.
Tal com expliquen des del consistori, la renovació del col·lector era totalment necessària, ja que les seves parets i el seu fons estaven molt erosionats. D'aquesta manera, la ciutat finalitzaria les obres d'un projecte que ha comportat una inversió total de 850.000 euros aproximadament, la qual cosa el converteix en la inversió més important que ha fet darrerament l'empresa municipal Aigües de Reus. I a l'altra cara de la moneda, Miami Platja es troben a l'espera d'un nou institut. Ara bé, les obres d'aquest nou complex educatiu no estan clares. Des del consistori saben que en un futur el nucli urbà sumarà un nou centre, però no poden precisar ni quan començaran les obres ni quin cost tindran. L'Ajuntament de Mont-roig del Camp ha aprovat aquest dimecres, en la primera sessió plenària del 2020, la cessió d'uns solars a la Generalitat de Catalunya per a la creació del nou institut de Miami Platja, un centre educatiu que es construirà al carrer Santa Llúcia d'aquest nucli de Mont-roig del Camp i que ha estat una de les reivindicacions més sonades del consistori montrogenc durant els últims anys. Actualment són més de 200 els alumnes que estudien en els tres barracons que configuren l'actual institut de Miami Platja, uns joves que en els pròxims anys es traslladaran fins a l'entrada del nucli on es preveu que es construeixi aquest nou centre educatiu. De fet, l'àmbit educatiu ha estat una de les apostes més clares des que els socialistes estan al capdavant del consistori montrogenc. I és que la fuita dels joves de Mont-roig que optaven per escolaritzar-se en altres municipis com l'Hospitalet de l'Infant o Cambrils era una de les grans preocupacions de l'Ajuntament. Aquí ens vam trobar en un moment donat que teníem molta fuita d'estudiants cap a Hospitalet i cap a Cambrils. I això es va aconseguir reconduir conjuntament amb la Generalitat i la comunitat educativa, i aquesta fuita que teníem tant a primària com a secundària l'hem arribat a parar i estem en un nivell del 97% d'escolarització dels nens, diguéssim, dels nens que són de Miami, de Mont-roig, s'escolaritzen el 97% s'escolaritzen al nostre municipi. Abans, però, l'Ajuntament de Mont-roig del Camp té previst enllestir altres obres, com són la plaça de Miramar, o enllestir definitivament l'Avinguda Barcelona de Miami Platja. I un dimecres més volem mirar cap al món econòmic. Bona nit, Neus Bardola, i bon any. Bona nit i bon any, Anna. Neus, venim de la campanya de Nadal, però de nou entrem en rebaixes. Així és, perquè ahir dimarts 7 de gener van arrencar les rebaixes d'hivern. De fet, aquesta era la data en què tradicionalment començava aquest període de rebaixes. Ara, però, podríem dir que les arrosseguem des de la segona quinzena de desembre, quan començava el Black Friday. I des de llavors, les imatges del 20, el 30 o el 50% de descompte han estat més que habituals. No obstant, la pregunta que nosaltres ens fem al voltant d'aquesta massificació de les rebaixes és si realment són beneficioses per a l'economia. Una qüestió sobre la qual ja han reflexionat la majoria d'economistes. En aquest sentit, el president de la Confederació Espanyola de Comerç, Pedro Campo, ha assegurat que la campanya de rebaixes d'hivern cada cop perd més força. Una afirmació també s'hi suma el professor de màrqueting de la Universitat Rovira i Virgili, Jaume Gené. El concepte aquest de rebaixes també queda una miqueta fora de joc, perquè, clar, les rebaixes era allò que no podies haver vengut durant la seva temporada, ho traies abans que quedés completament obsolet. Per exemple, la roba d'hivern, a l'agost no en vendràs ni una. Llavors era liquidar-ho abans que no es pogués vendre. Al final és una paraula que, diguéssim, que com ha tingut molta tradició i la gent s'hi ha implicat molt i l'entén molt i li agrada, doncs se continua utilitzant. Realment ja està fora de joc. Vull dir, no té més, no es tindria que utilitzar perquè com a concepte ha deixat d'existir. De fet, Neus, podríem dir que aquesta massificació de les rebaixes va començar ja fa anys, cap al 2012. Així és, perquè va ser llavors quan el govern espanyol, que en aquells moments estava presidit per Mariano Rajoy, va canviar la llei permetent així que les ofertes i les promocions es portessin a terme fora dels períodes tradicionals. Una situació que des de llavors no ha parat de generar debat. El que és la legislació també fa anys que ja no existeix el concepte de rebaixes. Abans eren uns mesos on es podia fer una venda per sota del preu habitual del que era tota l'oferta que tenia la botiga. Avui en dia s'estan fent ofertes constantment, ja siguin a mitja temporada, a mid-season sale, que li diuen, o ja sigui Black Friday, o siguin aquestes coses que estan els preus baixant-se contínuament, i tot això és legal. Abans no ho era, però ara és completament legal.
Per tant, en aquest sentit, Neus, perquè les rebaixes tornessin a tenir sentit, n'hi hauria d'haver dues, una a l'hivern i una a l'estiu. Aquest seria el panorama idoni per al petit comerç, però tal i com ens assegura en Jaume Gené, la realitat és molt més complexa. Aquí al final vindria a ser, unem a regular tot o donem llibertat per fer el que sembli. Sembla que ni un extrem ni l'altre siguin els correctes i que tindrem que buscar un punt intermig que ningú estigui conforme i que tothom s'hi avingui a acceptar-ho. No? Perquè, clar, òbviament, deixar-ho completa llibertat significaria un cop dur per el que és el petit comerç. Fins a quin punt també han d'agafar i restrenyar molt la llibertat del que són les empreses grans. També és una altra pregunta que dius, per què els petits sí i els grans no? Doncs que també és una de les queixes que tenen les empreses grans, que moltes vegades pues no seria legal el fer-ho. Doncs Neus, només ens queda que anar de rebaixa, sobretot també mirant cap al petit comerç. Gràcies, ens veiem la setmana que ve. Fins dimecres. Que vagi molt bé. I un apunt més abans d'anar a publicitat. Les víctimes dels atemptats terroristes de Barcelona i Cambrils recorreran la decisió de l'Audiència Nacional de no jutjar els acusats per un delicte d'assassinat. De fet, aquest dimarts es coneixia la voluntat del magistrat que instrueix el cas de jutjar a dos dels tres processats pels delictes d'integració en organització terrorista, fabricació i tinença d'explosius i estralls en grau de temptativa. També el sindicat dels Mossos d'Esquadra, USPAC, ha anunciat que presentarà un recurs perquè siguin processats per delictes de terrorisme amb resultat de mort i lesions a agents policials. Des del sindicat consideren que els tres acusats serien cooperadors d'un delicte amb voluntat d'atemptar. I ara és pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. A la segona part, després dels esports, parlarem dels museus de Reus que tornen a oferir visites gratuïtes un cop a la setmana durant el proper semestre. De seguida els ho expliquem amb tots els detalls. Fins ara. Un dels propòsits més habituals de l'any nou és la pràctica d'exercici. A Reus, els gimnasos han notat l'increment d'inscripcions en aquesta segona setmana de gener. El volum de matrícules ha augmentat d'un 10 a un 20%, però el repte es troba ara en aconseguir que els nous esportistes es quedin tot l'any. Deixar de fumar, reduir el consum de carn... Són molts els propòsits que els reusencs i les reusenques es marquen com la fita a assolir per aquest 2020, però el repte per excel·lència que es repeteix any rere any és el de ficar-se en forma. Els ganxets i les ganxetes opten per anar al gimnàs, una bona fórmula d'establir una rutina i obligar-se a moure el cos mitjançant un entrenador personal o un pagament mensual. D'aquesta manera, i sobretot a principis de setembre i de gener, aquestes instal·lacions augmenten el nombre de matrícules d'un 10 a un 20%. Després de l'estiu, evidentment, quan acaba l'estiu, doncs la gent vol fer una miqueta d'esport, i al gener, febrer, quan comença passat festes, que la gent té un propòsit d'arribar a l'estiu amb un cos una miqueta millor del que tenim, i sempre hi ha un augment, doncs potser un 10, un 20% més de gent, d'afluència de gent. Un 10% dels usuaris que s'inscriuen a principis d'any continuen al llarg del curs, mentre que la meitat abandonen. Aquí és on entren les prestacions que pot oferir cada instal·lació. Els usuaris valoren el tracte personal i, sobretot, la varietat d'activitats, màquines o serveis que ofereix cada gimnàs. Aquí tenim potser una de les millors instal·lacions de Reus de gimnàs, no? Llavors estem molt per la gent que s'apunta i els usuaris que venen. Jo recomano primer fer un cardio, no? És el que, per calentar el cos. Després fer una petita rutina aquí de pes, començant amb poc pes, després incrementant-lo el temps. No? El més important és, però, i no cal que ho digui un expert, la voluntat pròpia. I també un apunt en cultura, la Galeria d'Art Tankins acull fins al proper 15 de gener l'exposició Bon Voyage. Es tracta d'una col·lecció de diversos artistes on les obres tenen un fil conductor en comú, el viatge. Les obres representen aquesta temàtica des de diferents punts de vista i amb diferents estils artístics. Amb aquestes imatges posem el punt i final a l'informatiu. Nosaltres hi tornem demà a partir de les 2 del migdia. Fins llavors poden ser informats a través de la nostra pàgina web, canalreustv.cat i les nostres xarxes socials. Que passin una molt bona nit.
sol t'ofereix el temps. Seguim amb un temps tranquil, però a l'espera d'inestabilitat que arribarà divendres. Demà dijous tindrem un dia força similar al d'avui, amb predomini del sol. Les temperatures es mantindran fresques, amb unes màximes de 12 graus i unes mínimes de 7 graus. El vent es mantindrà feble de component sud-oest, amb cops entre 10 i 20 km/h.